Bé, doncs comencem. De fet, comença el curs polític i l'entrevista que vam veure ahir a Salvador Illa demostra que som davant del que nosaltres hem qualificat com la legislatura del cinisme. Ahir Salvador Illa va confirmar que el seu és el PSC més espanyolista i més de dretes. Va parlar molt dels serveis públics i de la importància de destinar-hi més recursos a la sanitat i a l'educació, però també va parlar d'impulsar reformes en aquests dos àmbits sense concretar-les. I tenint en compte els seus antecedents, els antecedents del PSC en aquesta matèria, ja podem intuir que el seu objectiu no serà altre que no només blindar, sinó ampliar els interessos i el poder que té el sector privat. Per què ho diem? Doncs perquè en l'àmbit de l'educació el PSC és un acèrrim defensor de l'escola privada concertada i en l'àmbit de la sanitat va ser precisament el PSC, amb Marina Geli al capdavant, quan formava part del PSC, com a consellera de Salut, i amb Josep Prat al seu costat, qui va dissenyar les retallades i el desmantellament de la sanitat pública que s'ha estat desplegant totes aquestes legislatures passades i que, a més, el que s'ha acabat copiant a Madrid, precisament. Nosaltres, al Camp de Tarragona, tenim el cas Innova, que exemplifica perfectament què és el que hi havia darrere d'aquella política. Per garantir el dret a l'habitatge, Salvador Illa, el president Illa, se centra en proposar la construcció de més pisos públics, quan s'ha demostrat que això no soluciona res. Nosaltres compartim que necessitem un parc públic d'habitatge, un parc públic potent, però pensem que aquest s'ha de farcir precisament amb aquells pisos que ja existeixen però que estan permanentment desocupats i que estan en mans de fons voltors, de bancs, molts dels quals van ser rescatats amb diners públics. I a part d'això, el que cal és limitar de forma real el preu dels lloguers i prohibir el lloguer turístic mentre no estigui garantida la primera residència per tota la població. I en matèria climàtica, no només va ratificar el seu compromís amb l'agenda dels macroprojectes, com en el cas del Hard Rock, desacreditant tots els discursos triomfalistes dels comuns que deien doncs, que s'hi havia posat punt i final, sinó que no només ha ratificat el seu compromís amb l'agenda dels macroprojectes, sinó que, a més, ja ha dit claríssimament que vol reactivar ja mateix l'ampliació de l'aeroport, al·legant que és un assumpte clau. Veiem com el senyor Illa no ha escoltat res de tot el que s'ha dit aquest estiu en relació a la turistificació, massiva que patim en el nostre país. Nosaltres pensem que és evident que allò que és clau no és que arribin més vols, que arribin més turistes, que es gentrifica molt més les nostres ciutats, que s'expulsa molt més les veïnes de les nostres ciutats, que a més comporta més emissions, més destrucció d'espais naturals. Pensem que si parlem de macroprojectes i més en matèria de transport, el que és clau és garantir que els trens arriben arreu del territori i que arriben a l'hora. Aquest és el macroprojecte que realment necessitem, no l'ampliació de l'aeroport. I podria semblar que Salvador Illa no ha entès res de totes aquestes protestes contra la massificació turística que patim, ni han de res de les protestes en el sector de la sanitat i l'educació, amb totes les vagues que van protagonitzar les treballadores la legislatura passada. Podria semblar que no han de res de tota la lluita en contra dels desnonaments que s'han estat duent a terme arreu del territori, però pensem que ho entén perfectament, que el problema no és que no ho entengui, sinó que la seva agenda no està al servei dels interessos de la majoria de la població, sinó que està al servei dels interessos de l'oligarquia espanyola. I la composició del govern demostra que precisament l'objectiu en aquesta legislatura és mantenir aquelles polítiques sociovergents que no han deixat de perpetuar-se, malauradament, malgrat els canvis de color en els governs, però amb la diferència que aquest cop doncs, hi haurà aquest caràcter clarament espanyolista. Doncs tenim a Ramon Espadaler, responsable d'encobrir els que van treure un ull a Esther Quintana, defensor de les pilotes de goma, al capdavant de Justícia i Qualitat Democràtica. Tenim a Miquel Samper, exconseller convergent d'Interior, a qui recordem per la seva facilitat per enviar els Mossos a atonyinar activistes i per la seva manca d'escrúpols a l'hora de vulnerar el dret a l'habitatge de la classe treballadora, al capdavant d'Empresa i Treball.
Tenim Olga Pané, defensora de la privatització a la sanitat i contrària als drets de les treballadores del sector com a nova consellera de Salut. A Esther Niubó, contrària a la immersió lingüística al capdavant d'Educació. Núria Parlon, impulsora de la deriva securitarista, classista i racista del PSC, com a nova consellera d'Interior per poder impulsar un pla Endreça a nivell de Catalunya. I a Sílvia Paneque, la gran defensora de l'oligopoli energètic i la gran defensora d'ampliar aeroports, no només el de Barcelona, també el de Girona, i si ens apuren, doncs potser també el de Reus, com a responsable de transició ecològica. Per tant, nosaltres diem que som davant la legislatura del cinisme perquè l'acord que ha permès al PSC governar la Generalitat s'ha venut com un acord d'esquerres amb els comuns i amb Esquerra Republicana, parlant de reforçar els serveis públics, parlant de la defensa de l'habitatge, però que el PSC el que farà serà buscar la governabilitat, l'estabilitat, pactant amb Junts per Catalunya, que és amb qui comparteix model de país i la concreció de les seves polítiques. Aquesta agenda que, com dèiem, no està al servei del poble treballador català, sinó que està al servei de l'oligarquia espanyola. Per tant, aquesta legislatura, nosaltres pensem que caldrà molta, moltíssima organització popular per defensar els nostres drets, i aquí és on serem la CUP, amb mirada llarga, treballant per reconstruir un moviment popular independentista ampli, capaç de liderar la lluita social que necessitem a casa nostra i poder vestir de nou una força política capaç de batallar de forma real pels drets nacionals i socials de la gent treballadora del país.